Doncs aquests són els dos llibres, les dues novetats editorials que presento aquest any. Són la continuació d'una col·lecció que es diu Llegim Messits, adreçats a nens i nenes a partir de 6 anys, que és quan comencen a llegir de manera autònoma. És una col·lecció que té totes les característiques que faciliten la lectura i la fan més accessible, no? Pel que fa al format i al contingut. Tenen una tipografia que al darrere hi ha un estudi a Gran Bretanya, que és una tipografia idònia per nens i nenes amb trastorns de l'aprenentatge, com per exemple la dislèxia o altres trastorns de la lectura. I després, per exemple, la mida de la tipografia és de 20 punts i això fa que els nens i nenes amb una agudesa visual d'un 1%, a partir d'un 1% ja puguin llegir-los. El paper també és més gruixut, de manera que s'estimula la psicomotricitat fina, i després també la disposició del text està disposat en bandera, només justificat a esquerra, de manera que també es facilita el pas d'una línia a l'altra, no? Aquestes són les característiques que jo ja coneixia com a experta en accessibilitat i que he volgut implementar en aquesta col·lecció. Llavors, aquests dos títols, un és Planeta Q, un lloc on viure, està il·lustrat per la Marta Montanyà i ens explica la història d'un extraterrestre que es diu Zeta, que tot el dia està rondinant, no? S'està queixant perquè li fa mal als peus, perquè té molta calor, no? Fins que un dia arriba un ésser, no? Molt estrany, que és aquesta nena que es diu Beta, que ja veurem, no? Perquè ell vol marxar del planeta i ja veurem si ho aconsegueix. I aquest altre és un elefant al desert africà, que està il·lustrat per l'Òscar Julbe, i en aquest cas la protagonista és una musaranya, que el seu avi era un aventurer i anava viatjant per tot el món i coneixent els seus familiars, i ella decideix, quan es fa gran, decideix marxar a recórrer món, i un dels primers familiars que vol anar a conèixer és un cosí que ja diu que busca un elefant al desert i clar, tots els animals li van dient al desert no hi ha elefants, no? Llavors ja veurem què és el que li passa. Aquests dos llibres, com et deia, són els llibres de la col·lecció Llegim Messits, es publiquen en català, en castellà i en gallec, estan publicats per l'editorial Cumio i en principi, si tot va bé, cap al setembre es publicaran 2 llibres més. I jo estic molt contenta, la veritat, d'aquesta col·lecció, sobretot perquè presenta totes aquestes característiques i que fan que qualsevol nen i nena pugui accedir a la lectura en igualtat de condicions, que al cap i a la fi aquest és el meu propòsit com a escriptora.